El dissabte a la nit, en el Centre Cultural, hi va haver-hi la Beth Rodegues. I qui és? Doncs és una cantant acompanyada dels seus dos músics, en Pablo i en David. Tots dos van tocar la guitarra. El CCUCA es va omplir fins a 180 entrades, on la cantant va exposar el seu nou disc, Segueix-me el fil. El públic va disfrutar com mai, on tots els assistents aplaudien i cantaven al ritme de la música. Sí, el públic molt, molt bé. Jo crec que de tots els concerts que hem fet a la gira, que n'hem fet bastants, ha estat el que la gent estava més... ha cantat més les cançons. No sé si d'altres concerts potser se les sabien, però la gent estava més tímida, però aquí, no sé, des del primer moment, molt a gust i molt bé. No, jo, sincerament, no he volgut transmetre res en concret. Senzillament he volgut fer un disc bonic, no? I vaig voler rodejar-me de gent molt professional i molt maca, també, i pues, bueno, fer-ho cuidat, fer-ho a poc, fer-ho artesà, però no transmetre res en concret. Vull dir, cadascú, a més, la música és lo maco, no? Que cadascú la interpreti com vulgui, li faci les sensacions que vulgui, no? I sí que vam voler fer una cosa cuidada, això sí. Sí, tinc ganes de fer un disc, bueno, jo crec que el següent serà en català i després en vull fer un en castellà, també. Però no tinc massa plans de futur, o sigui, tinc concerts fins al juny, ens en queden 12, em sembla, i un cop arribo al juny suposo que aniré de vacances i l'any, o sigui, el curs que ve, diguéssim, doncs no tinc ni idea de què faré, suposo que preparar, començar a composar les cançons del disc, però que no, d'altres vegades sí que tinc ja pues, algun projecte, però de moment ara mateix pues, no tinc res més. Segueix-me el fil. Segueix-me el fil i no em perdràs. Segueix per aquí. Segueix que això acaba de començar. Al final del concert, tots els assistents els van poder fotografiar amb la Beth. A més, van poder comprar el seu nou disc, on tot seguit la cantant catalana els hi va firmar un autògraf.